Hola, sóc l'Àngels i el llibre que jo vull recomanar és Jo parlo calero i tu també ho hauries de fer. És un llibre que en veritat és un regalo que ens ha fet l'Àngel Martí Callau. És un recull de paraules caleres, de paraules nostres, i que no cal ser un gran lector per a tindre a casa. És un llibre que li pots regalar a qualsevol calera o calero i lo faràs content. Així que compra'l o regala'l, que la gent xalareu i xalaran. I per cert, ja que tenim aquesta paraula, doncs mira, anem a buscar-la, no? Que és una paraula molt nostra. Anem a veure si la trobem. Xalar, gaudir, reconegut a l'Alcauder moll. Com hem xalat! Sentir un gran plaer. I això és el que us desitjo, que el compri és seu, que el regale és seu, perquè xalaran i xalareu.